Des de la Fundació Mercè Fontanilles, l'atenció al col·lectiu de joves tutelats i extutelats i amb risc d'exclusió social s'atén des de l'any 89, 1989, per tant tenim una expertesa de més de 35 anys de recorregut. Vam ser de les primeres entitats on vam atendre el col·lectiu de joves que arribaven llavors, en aquells moments encara era més impactant pel número que arribava, per com arribaven i perquè els centres no estaven dissenyats per atendre aquesta realitat. El nou reglament d'estrangeria ens possibilita tota una igualtat d'oportunitats, però a la vegada, com amb totes les coses, obre uns reptes de poder aterrar-ho, de quina manera, què suposa, diguéssim, per professionals, per joves i per tots, que això es tradueixi en bé, diguéssim, del mateix col·lectiu i en bé de la mateixa societat, que també necessitem que les persones estiguin ben insertades, ben cohesionades i en bona convivència. Altres joves d'altres règims jurídics, com podia ser reagrupació familiar, familiars de comunitari o comunitaris, sí tenien accés al mercat de treball, però legislativament aquest era l'únic col·lectiu que no el tenia. Llavors això suposa posar en una igualtat amb el resta de joves també d'origen immigrant. O sigui, jo crec que això ens permet centrar-nos encara més la persona, sense tenir en compte tot el que li envoltava a nivell de documentació, a nivell burocràtic. Ara podem treballar només amb la persona. Pots optar a altres professions, a altres oficis, a altres tipus de formació. És una mica la idea que tenim, i el poder combinar la formació amb la feina, com hem fet tots nosaltres, també ajuda que el nano es pugui formar molt més. Podràs veure què és exactament el que li falta. O sigui, podràs treballar aspectes més puntuals. El diagnòstic haurà de ser encara més acurat. O sigui, quina part hem d'incidir per després poder buscar feina. O sigui, no englobat, que ja es feia específicament i per cada un dels nois, però encara crec que a nivell de formació, a nivell de recerca de feina, serà encara més específic. Una millora qualitativa, segurament, de l'itinerari del jove, formatiu i laboral, que en general ens quedaria en millora qualitativa. Per fi, una igualtat de drets o d'accés a aquestes oportunitats.